treballes 24/7, jo no supero l'octubre del 2017. Encara no assimilo el del 19. Per cert, el 22 pintat de collons. Vaig néixer el 94 del segle XX. Jordi Pujol les posava a 1000. S'omplia les butxaques abans d'anar a missa. Unes olimpiades i li perd la pista. Ja saps, tradició de lladreçar la península. Uns quants caps de turc, gent ridícula. Cleptòmenes que roben unes cremes al dia. Els que mouen els fils no els deté la policia, ni la CIA, ni els Mossos, ni els Grisos, ni l'exèrcit, ni el poble. No acaben a comissaria si ets un lladre que també ho faria. No em truquis per anar a fer unes birres. Des de fa 25 anys s'ha acabat el bròquil, ja no valen enganys. Que m'através obrint el camí. Si m'ajudes arribaré a bon destí sense un puto duro. Esquivo els cops, frasejo sense unes dents d'or. Atreveix-te a escoltar-me o no? No et diré mentides o sí o no. Que mai es decideix, m'arrenco amb una rima i el paper m'absorbeix o sí o no. Que mai es decideix, m'arrenco amb una rima i el paper m'absorbeix. Estigues lliure i segur de tu mateix. No creguis que aquesta lletra una lògica segueix o sí o no. Decideix-te.